Només he vist el meu pare una vegada en la meva vida. I va ser aquí, en aquest bar. Va conèixer la meva mare i la meva mare el va deixar. La meva mare tenia molts nuvis un darrere de l'altre, els coneixia i els deixava. Però sempre es queda amb una cosa de record. D'un es queda un quadre, l'altre un llibre, una polsareta. Del meu pare es va quedar amb mi. El va deixar i jo sóc el seu souvenir. Abans de morir, la meva mare em va escriure les dades del meu pare. I el vaig trucar. I vam quedar aquí. Només li vaig dir una cosa. Papa, sóc el regal de la mama.